del tomanyí, la lavàndula stoecas. Igual que el romaní, és una altra de les plantes que faig servir a casa per elaborar la ratafia. Li diuen això, cap d'assa, tomanyí, lavàndula stoecas, nom científic. És una planta aromàtica, com totes les classes de lavàndules. Jo faig servir 3 tipus de lavanda, d'espígol, per ficar la ratafia aquesta, que és la stoecas, la lavàndula dentata i la lavàndula officinalis. Són plantes aromàtiques, amb un elevat contingut d'olis essencials. L'espígol, en general, la qualitat que té és que és calmant, no? Jo utilitzo l'oli essencial d'espígol per posar-li al bany del meu fill petit, per infusions, per fer fregues, no? I també s'empren les flors, en general de les 3 espècies, per fer farcells aromàtics pels armaris. Com podeu veure, té un color preciós i també és una, fixeu-vos, mireu l'abellot, el borinot, és una de les plantes preferides, no? Són plantes melíferes, són plantes que atreuen molt aquests insectes, les abelles, els borinots i els abellots, que en aquestes dates, com ja us he explicat en els altres vídeos, en algun dels altres vídeos, estan super treballadores, estan feinejant constantment. Quina pena que només us pugui ensenyar la imatge i no el pugueu ensumar, perquè és un aroma increïble. Us deixo amb la flor de la lavàndula stoecas, al cap d'ase, i ens trobem al proper vídeo de Busca'm al bosc.